Picó y Poveda Dentistas, Ortodoncia, Estética Dental, Odontopediatría, Odontología General, Implantes, Cirugía. Picó y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando, te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola-Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Luz Oil, su gasolinera low cost en Castalla. Todos nuestros combustibles están aditivados con Biotech que le proporciona un mayor ahorro en el consumo de combustible superior al 4% y un mejor rendimiento y lubricación del motor de su vehículo y eliminación de carbonilla. Luz Oil. Val, moltíssimes gràcies. Ai, que agraïts que són. Anem a veure. Estem ací per presentar un llibre que ha escrit Ricardo Canalejas, que no el coneixem ningú i que no ha escrit mai res. I m'ha dit que jo presentara el llibre. El llibre no vaig a presentar-lo jo, eh? No s'assusteu. El llibre va a presentar-lo Josep Lluís Santonja. Bé, trata sobre el Monterrey. Així hi haurà molta gent que no l'ha conegut, però n'hi haurà molta que sí. El Monterrey era el Melic d'Alcoi. Era teatre. Era sala de festes. Era cine verano. I inclús allí es feien festivals, venien, ara es diuen concerts,
i tenien un saló que celebraven allí banquets de boda. Per cert, els cosins meus es van casar i se'n van anar corrents perquè tenien que agarrar el tren que hi havia de dalt, que se n'anaven a València, i ahí volien passar per sa casa per estrenar el piso i d'allí se n'anaven a València. Però ells primer van fer la boda a Monterrey. Van poder ballar el vals i tot això. Bé, jo vull que el senyor Josep Lluís Santonja vinga i m'ajude a dir algunes paraules, perquè a mi me s'acaba la intuïció, la improvisació. A la vine, carinyo. Finalitzada la Guerra Civil, la gent buscava en els cinemes una forma d'evadir-se de la complicada situació que patia. En les dues dècades posteriors, Alcoi, com altres grans ciutats del país, va viure l'edat d'or del cinema, a la construcció de noves sales per acollir milers d'espectadors. D'aquesta manera comença Ricardo Canalejas el seu llibre sobre el Monterrey, repassant la història dels grans recintes de cinema nascuts en estos anys, com l'Avenida, el Capitol o el Goya, o la reconversió dels antics teatres per a la seva explotació com a cinemes, cas del Calderón o el Principal. Malgrat les restriccions de la postguerra i de la Guerra Freda, l'empresa Ibarca, que gestionava ja algunes de les sales esmentades, va pensar que Alcoi necessitava un recinte encara més gran per a cinema d'estiu i sala d'espectacles. Un primer projecte va ser encarregat a l'arquitecte alcoià José Cortés Miralles. Cortés va seguir l'estil de la resta de noves sales de cinema que havien sorgit a Alcoi. Però els gerents d'Ibarca van conèixer un arquitecte que estava revolucionant l'arquitectura de les sales de cinema des dels anys 30. Es tractava de Juan Francisco Guardiola, qui s'havia especialitzat en teatres i cinemes a suggerència del seu germà, promotor de cinemes, en la comarca de la Ribera. La prematura mort d'aquest va obligar el seu germà arquitecte a encarregar-se també de l'explotació de les sales. Juan Francisco Guardiola Martínez, nascut a Sueca en 1895, havia estudiat arquitectura a Barcelona i s'identificà amb l'estil Deco. Una volta el modernisme havia passat a millor vida. L'activitat professional de Guardiola es va orientar cap a l'arquitectura d'obres privada, amb unes característiques molt particulars que varien amb construccions de caràcter monumental, com és el cas de l'Ateneo del Socorro en Sueca o la famosa Casa Judia de València. Serà a partir de la dècada de 1930 quan Guardiola comença a projectar teatres i cinemes, com el Teatre Serrano a Sueca, el Cine Casablanca a Alzira, el Cine Califòrnia a Castelló de la Ribera o el Cine Monterrey a la Pobla Llarga. Tanmateix, Guardiola va realitzar per a Ibarca el projecte més ambiciós que havia fet fins al moment, ja que havia d'ocupar una superfície de prop de 2.000 metres quadrats. Pel que fa a l'estil, i perdoneu-me els arquitectes que esteu així a la sala, però em clavaré en conceptes arquitectònics, va optar Guardiola pel que venia practicant des dels anys 30, el neocolonial, un estil arquitectònic que havia arribat a Europa després de la seva expansió per tota Amèrica des dels Estats Units, on els arquitectes havien apostat per recuperar l'estil californià de la colonització espanyola. De fet, encara es conserven edificis magnífics d'aquesta època, com l'Ajuntament de Pasadena, o les grans construccions, les grans finques dels magnats del cinema que haureu vist en les pel·lícules. La irrupció en Espanya d'aquest singular estil arquitectònic va ser clarament visible en l'exposició iberoamericana 1929, quan bona part dels pavellons hispanoamericans van optar per construccions d'estil neocolonial. Va ser a partir d'aquesta època quan els arquitectes espanyols coneixen aquest estil. Les revistes d'arquitectura van popularitzar ràpidament aquest estil i fins a mitjans de la dècada dels 50 per tot Espanya s'edificaren xalets, hotels
i cases unifamiliars amb aquest estil. En un exemplar d'una de les revistes que porta un nom molt curiós, hi ha cortijos i rascacielos. Imagineu la contradicció. Bueno, pues recollia totes les construccions que estaven fent-se al món en aquest contrast entre aquest estil neocolonial i els moderns gratacels. Bueno, pues en una d'aquestes revistes s'anunciava als anys 50, pràcticament quan anava a inaugurar-se el Monterrey en Alcoi, la construcció d'un hotel en Las Palmas que per dins, si veu les fotografies, semblava molt el que serien les sales dels events que es feien en el Monterrey d'Alcoi. És a dir, no hi havia res inventat i els arquitectes miraven totes les revistes que es publicaven. A través de les pàgines del llibre, Ricardo Canalejas aborda tant la història del Monterrey com tot allò que l'envoltava. Així parla dels treballadors d'Ibarca, del repte que suposa per a ells enfrontar-se a un recinte que superava qualsevol sala d'Alcoi, de com era la ciutat dels anys 50 i 60, o l'arribada de noves sales com el Cine Batoi o el Cine Colón. Ricardo analitza així mateix la diversitat d'activitats que podia acollir el Monterrey. És a dir, fent funcions com a recinte de grans espectacles, com era Festivals d'Espanya, recinte d'esports, com els partits de bàsquet de San Fernando o les claves a Pasesco. Recordeu que en Alcoi no tenien poliesportiu, aleshores el Monterrey feia aquestes funcions. O fins i tot sessions de catch i boxa. Arribem als anys 70 i la societat alcoiana, com la de la resta del país, ha canviat de manera ostensible. La popularització del vehicle particular afavoreix el boom de les segones residències, sobretot a la platja. Els alcoians abandonen la ciutat els caps de setmana i durant l'estiu i busquen altres al·licients d'oci. És a dir, ja no van al Monterrey, se'n van al Gallo Rojo. Durant la resta de l'any, a més, naixen altres alternatives per a relacionar-se i divertir-se. És a dir, ja no van al Monterrey, van a la disco i als pubs. Igualment, la irrupció dels televisors en bona part de les cases aparta el monopoli dels cinemes com a única via d'evasió audiovisual. Així, la lògica crisi d'espectadors s'emporta per davant bona part de les sales de cinema d'Alcoi. Davant d'aquesta perspectiva, l'empresa del Monterrey es llança un últim intent per salvar el recinte amb una forta inversió per obrir el minicine, on es projectaran pel·lícules alternatives, jo anava a veure les de Woody Allen, les vaig descobrir, o classificades. Com afirma Ricardo, els quasi 2.000 metres quadrats del Monterrey, en l'Alameda, eren un caramel massa dolç per als promotors immobiliaris. El Monterrey estava condemnat a mort. En la seva desaparició, el seu record també corria perill de caure en l'oblit. Afortunadament, Ricardo, una volta més, amb un recull de fotografies i un treball d'investigació, ha assegurat que la memòria del Monterrey puga transmitir-se en el temps. En el Monterrey no només hem perdut records, sinó també una arquitectura singular, reflex d'una època i un estil únics a la nostra ciutat. Quan passeja per València i contemple l'espectacularitat de la Casa Judia, que vos recomano anar a visitar-la, lamenta encara més que la nostra ciutat deixara perdre el projecte del singular arquitecte Juan Guardiola. I ara, per parlar del llibre, una volta més, teniu una magnífica edició, maquetada, considero un dels millors dissenyadors que tenim a la Comunitat Valenciana, com és Eugenio Simó, i manté el format de les últims llibres, alguns que he col·laborat en Ricardo, bueno, sabeu, una edició en tapa de luxe, a un preu molt assequible, 25 euros. Algunes no veureu, com en la tradició de llibres de Ricardo, moltíssimes fotografies, ha fet un treball molt gran, i el pas dels anys també reflecteix en que en aquesta volta aposta per una lletra més gran, perquè era una demanda que teníem dels lectors. Diu, és que feu els llibres en lletres massa xicotetes i costen de llegir. No? Veureu, l'edició és magnífica i, bueno, vos recomano tindre aquest llibre a les vostres mans perquè és una joia. Ricardo, enhorabona. Acabem aquesta presentació.
Bé, com ja vos he dit, el Sot del Monterrey té molta gràcia. Jo anava al cine i allí sopàvem, perquè era el cine verano, i me'n recordo moltíssim. A l'esquerra de la pantalla hi havia un bar. I en seguida que entràvem, deia jo, papa, tinc una set. És que tinc molta set. I em deia, corre, compra una gaseosa de la Rosa o la Bohèmia. I me la veia tota. Després resulta que tren es bocates. I un dia vaig anar jo, perquè mon pare no podia. I vaig dir, pues jo vull anar al cine fent una pel·lícula que m'agradava. I me'n vaig anar en una amiga meva i els pares. La senyora Lola, el senyor Ernesto, Maria Àngeles. Jo estava allà sentat i ma mare m'havia preparat un bocata d'aixòs en tortilleta i això. Però jo sent rec, rec, rec. I això què és? I en això em gira i diu el senyor Ernesto, Lola, de què m'has fet el bocata? Diu, de caragols. I jo que em sent això. I el pobre home es va menjar tot el bocata de caragols. I jo li dia, senyor Ernesto, vol un poquet d'aulla de la gaseosa? Perquè jo el que no sé és com no es vol fer. Total, a mi m'agradava tant el cine, tant, perquè mon pare, a més, m'ho havia inculcat. Mon pare era cinero a tope. Bueno, mon pare i ma mare, perquè jo de xicoteta ja anava al cine, me s'enduia ma mare. A mi de Volguers, el meu germà de la Maneta i una veïna. I en dos entrades entràvem quatre. I jo volia veure què era allò per dins, com era possible que de colp a repent s'il·luminara una pantalla i passaren tantes coses allí. I Paquito Carbonell ho sabia que a mi m'agradava molt el cine i que jo volia ser actriu. I em va invitar, em va dir, vine i veuràs la cabina, que estava allà amunt. Quan vaig arribar, la llengua m'aplegava al genoll. No podia respirar, però quan vaig entrar i vaig veure tot ple de programes, de prospectes, que diuen, de pel·lícules, tanta cosa bonica, i que per aquest foraet, i si a ell serrar-ho, i es projectaven totes aquestes imatges, em vaig quedar, no podia respirar. Dóna gràcies d'haver viscut coses així. No tots han pogut fer això. Jo li diria al Miquel que vinguera i que em diguera si del teatre de la sala del Monterrey, del cine Monterrey, es podria fer una pel·lícula. Se podrien fer millors. Monterrey podem referir-se a pel·lícules que coneixerà molta gent com és Cinema Paradiso, que és una pel·lícula que és un cant al cine, l'amor que la gent té al cine i això. Jo primer que res volia dir-vos que jo cada volta que vinga una cosa d'aquestes característiques i damunt tinc que parlar, tinc un problema de vestuari evident. Entonces he decidit vindre de cartell de pel·lícula que es passava en el Monterrey, que més d'uno suposa que haurà anat a veure el Bueno, el Feo i el Malo justament allí, no? Quan bueno, t'enteres de coses del Monterrey, de les que llegis, de les que has sentit, de tots els cines que n'hi havien, no sols les que apareixen en el llibre, perquè també en les escoles, en les parròquies, n'hi havien llibres, n'hi havien cines, aquestes sessions dobles que ens fem passar tant de temps allí, tant a gust. Jo crec que ahí està un poc el germe de la enorme vocació artística que n'hi ha en Alcoi, tant a nivell interpretatiu com pugui ser, en el meu cas a nivell d'escriure, però tenim professionals en el món de l'art, de la cinematografia i totes aquestes coses. Per mi el Monterrey de més té un valor afegit, recordar-lo, perquè allí s'ajuntaven dos de les meves grans passions, una d'elles és el cine i l'altra és el baloncesto. Entonces, n'hi ha dos fets històrics en que s'arrepleguen precisament en eixes sales, que és que va vindre el Real Madrid a jugar contra un equip d'Alcoi,
no contra un campionat que s'han fet després, en els que equips de l'ACB jugaven entre ells, sinó un partit del Real Madrid contra un equip d'Alcoi, del que no he trobat el resultat en ningú puesto, però s'intuís que no seria molt bo per l'equip d'Alcoi. I després sí que es va jugar una eliminatòria oficial de Copa del Rei, on va vindre el Barcelona, i mos va guanyar 59-97, que no està mal, no està mal. En aquells casos, va vindre, en els dos casos, va vindre un jugador de baloncesto, que és el primer valencià que va ser internacional, que li dien González, el Che González, desconeixia per la seva procedència valenciana, que era un dels techos del baloncesto espanyol en aquella època, que media 1,97. 1,97 ara seria un tapenot, no? Però bueno, en aquells moments no ho era. Jo, parlant d'aquest tipus d'històries de pel·lícules que es diu, jo recordo posteriorment, com ha dit José Luis, el tema dels minicines Monterrey, i sí que tinc un record que també de pel·lícula, crec que en aquell moment també de pel·lícula. Efectivament, el primer record que tinc és que sempre estaven passant-se pel·lícules de Woody Allen, una darrere de l'altra. L'home ha fet una pel·lícula a l'any, però en aquell entonces igual n'havia fet 12. Entonces, quan s'acabaven les 12, jo crec que tornaven a començar. I sempre hi havia una pel·lícula de Woody Allen en pantalla. I si no, hi havia pel·lícules que José Luis ha dit classificades, crec que li s'ha oblidat la S, classificar és S, majors de 18 anys, i això també tenia dos moments de pel·lícula perquè, com jo, en aquell moment teníem 16 o 17 anys. El primer era entrar, perquè depenia de l'acomodador, el demanava el DNI o no. Si no tenies l'edat i te'l demanava, no podies entrar. I el segon cas pitjor era eixir, intentant que no el vegera ningú, de veure el que acabaves de veure, no? Entonces, normalment això t'emparava la nit, i a cachar el cap també ajudava, no? I jo poca cosa més, l'únic que crec que l'edifici va ser víctima d'un temps, que si possiblement les circumstàncies foren ara on hi haguera que derribar-les, hi hauria un esforç institucional per mantenir aquest tipus d'edificis, encara que li se donara un ús diferent al que ara estava previst, no? Jo particularment crec que ara podria ser un bon lloc per aparcar bicicletes. I això és tot el que diré de Monterrey. Gràcies. Bé, anem a veure. La sort que hem tingut nosaltres així en Alcoi, crec que no l'han tingut en molts llocs. Així s'han fet en el Monterrey, festivals d'Espanya. Així vam veure Antonio Gades, Antonio i Rosario, quan eren uns xiquets, que ballaven els dos. Han vist Los Cinco Latinos, han vist el Dúo Dinámico. Mare de Déu! Jo, quan vam eixir de veure Los Cinco Latinos, no m'ho podia creure, perquè a més m'agradaven moltíssim. I vaig passar tot el pont en un fred que feia a mi, perquè jo som molt fredolina, eh? Crec que tinc sang de serp. Però jo vaig eixir d'allí i cantava Siempre, quiéreme siempre, tanto como yo a ti. Tiro-tiro-tiro-tiro-tiro-tiro. Després venia la feina de buscar el vigilant per entrar a casa, perquè el pobre home, doncs clar, ja era molt, molt tard, i menys mal que estaven en les cases Calagamba, Calaconxa, i ell, doncs, es refugiava allí fins que sentia sereno. I les palmes que arreglava mon pare, que tenia dos manotes. Total, que hem tingut molta sort, perquè hem tingut i encara tenim moltes coses que a mi per ahir m'han dit Alcoi? Alcoi és molt important. I encara era més, perquè moltes de les coses que hi havia ha desaparegut. Però així tenim algú que de quan en quan mos es fa recordar, i és l'autor. Així el tenim, a la Vine. Bona nit, benvinguts, moltíssimes gràcies per vindre. Senyor alcalde, autoritats, amics,
Bueno, gràcies a les paraules de Josep Lluís, de Neus i de Miquel Pedro, i a més d'un amic que ha tingut a bé enviar-me un missatge, un àudio que jo aprecio molt i que vostès crec que el coneixeran. Hola Ricardo, te mando un saludo desde Madrid para desearte mucho éxito en tu nuevo libro, El último Monterrey. Libros como este son necesarios porque constituyen el tejido de la intrahistoria de un país, de una ciudad, de un pueblo. A cierta edad todos llevamos un paraíso perdido dentro. Puede ser, como en este caso, un cine desaparecido. Son lugares que condensan todas las emociones de un tiempo pasado que permanecen como un referente de una memoria colectiva. En fin, un abrazo y muchos éxitos. Bueno, pues és una nit per donar gràcies a molts de vostès i a altres persones que han col·laborat en arguments, imatges i testimonis basats en experiències relatades amb nostàlgia i en emoció. Moments disfrutats, conforme han referit és que m'han precedit, veient una pel·lícula, sopant en la família, en els veïns, en els amics, i encetant un meló d'aigua si feia falta, com jo l'he vist. Des festivals d'Espanya, que s'ha referit, moltes actuacions musicals, partits de baloncesto, de celebracions familiars en l'orquestra dins de la sala de festes, d'un dinar en la fila, d'un desfile de moda, d'una demostració de peluqueria. Este llibre l'han fet entre vostès i jo, no l'ha fet jo. Vostès també l'han fet perquè són els que m'han ajudat. I d'això es tracta este projecte. No de que aparegui un llibre simplement, té darrere un altre fondo. Lo important de les pàgines d'este llibre és que són records compartits, que als alcoians ens agrada participar, vivències que durant 30 anys han anat caent dins d'un gran rellotge d'arena que al pegar-li la volta ens pues, deixa vivències i legendes d'un lloc desaparegut. El projecte d'un cine en l'ensanxe ve des de que Ibarca es fundara en desembre de 1944. Va ser un somni per a ells. En principi era un projecte d'un cine cobert sense nom en un cantó de la Rosaleda que Espectáculos i Barca li encarrega el projecte a José Cortés, però hi havia altres interessos. Estava el cine Avenida i el cine Goya, que eren cines d'estiu, descoberts, eren solars, i es converteixen en cines coberts, l'Avenida i el Goya. Però l'Avenida també ja tenia preparat un cine Capitol en l'altra punta de la Rosaleda d'enfront de lo que seria un cine cobert també d'Ibarca. Bueno, la qüestió és que Ibarca s'ho planteja. Era una època difícil en què hi havia cortes de llum i Espanya estava internacionalment aïllada. Nosaltres en Alcoi, a lo nostre, a la faena, disfrutant d'un alcoiano en primera divisió, des cartells de la plaça de Bous, a Baito incluït, de sales de ball, de cines i de teatres. Així estan les coses mentre Gerés d'Ibarca van a Alzira en 1949 buscant motors de barco per generar-se energia dins dels seus cines perquè la llum pogueren aguantar-la. Calderón, principal, i Circo. I de passo a parlar amb este gran arquitecte que s'ha referit, Josep Lluís, que feia edificis preciosos i tenia ja dins d'ell emparat un estil novohispano que es dia que havia fet ja uno en Alzira, uno
en Castelló de la Ribera i uno en Pobla Llarga, que es deia Casablanca, Califòrnia, i precisament en Pobla Llarga, Monterrey. De cine de descoberts d'espectacles, claro, però Ibarca en aquest moment canvia d'idea, no fa un cine cobert. Fa un cine millor, un cine híbrid, espectacles d'hivern i d'estiu. Són 1.900 metres quadrats, un edifici grandiós, comparat en els cines d'estiu que hi havien hagut en Alcoi fins a aquesta època. El Monterrey era un repte. Era un món al descobert tant per als directius d'Ibarca com pels empleats. Els mateixos empleats d'Ibarca, quan estaven fent el Monterrey, pues estaven assombrats. Entonces, eren empleats del principal, del Circo i del Calderón. Tal com anaven alçant el Monterrey, estaven impressionats perquè no sabien com anava a funcionar això. Era un món nou. I es conta una anècdota que sols la conta així perquè sé que d'ací no hi girà. I això me la va contar Paquito Carbonell, el pare de Carlos, que estaven allí ultimant en maio de 1952, ultimant el cine, estaven tot pintat, tot preparat, les caires posades, tots els palcos, hasta els rotllos de cine ja demanats. I hi havia gent repassant i tallant, hi havia unes vigues que hi havia que serrar i serrar a mà, unes puntes de vigues. Hi havia un empleat allí i tres o quatre mirant, que és el que sol passar. I allí tallant, i aquell comença a dir una cosa i aquell, què diu? Calla, calla i serra, va. I aquell altra volta, i aquell, bueno, va, calleu, a veure què diu aquell. I diu, i la pantalla? La pantalla, té raó, la pantalla. I van tindre que improvisar una pantalla, i hi ha dos fotos en el llibre que ho demostren, en tela de sac, empalmar, pintar en calç i llet en polvo, que es donaven tots ells. I així van fer la pantalla. Bueno, això no ho va poder tenir en el llibre, perquè m'ha paregut un poc grotesc, però és una anècdota que si es fa una pel·lícula a Miquel Pedro li pot servir. Hi ha un tema també important que marquen el que és el caràcter d'aquest establiment, que és els restauradors de la sala de festes. Tots ells han aportat un valor afegit a la història del Monterrey. L'equip primer de Pepe Tolzina, el de la Venta al Pilar, després de Pep Carrasco i principalment, per supost, de Rafael Tortosa, i finalment dels germans Enrique i Miquel Moltó. Tots tenen moltes anècdotes que contar, perquè clar, els restauradors que tenen camerinos al costat pues tenen moltíssimes anècdotes que contar. De la història social d'Alcoi dels anys 50-60 no s'entendria sense la història del Monterrey ni de la piscina municipal. Se recordem també de quan pujàvem a la piscina municipal i pujàvem a l'abuela en la blanqueta des de la plaça i vosaltres a peu en el meló d'àvia, per supost, hasta la piscina, arribàvem allí, li posàvem el mocador en quatre nucs a l'abuela, s'aguardava els rellonges de tots, hasta la pigota que dia ella, i a disfrutar. Bueno, pues, també ha referit, dins de la història, ha anat pautant el que era la història del Monterrey i el que és la història social d'Alcoi. Entonces, pues, també ha posat els viatges del trenet Chicharra i tot això. Al final dels anys 70, conforme ha referit Josep Lluís, el Monterrey ho va tindre tot en compte. Era un canvi d'època, un canvi de cultura, la transició, el gasto que havien fet
del minicine, que van aparèixer l'Oasis, el Búho, el Cocoa, el Zuleika, el Ramsès, hi havia més apartaments, des de Santa Pola fins a Gandia, els alcoians han colonitzat tota la costa i això també va influir. Els dueños, en aquell moment, eren els nets des que el van fundar. I és el que passa. I, per supost, pues 1.900 metres quadrats, que era tot una caramelo immobiliari. Precis. A més, el colon, que ja havia així, ja tenia aire condicionat. El Monterrey tenia un hàndicap perquè, pues, perquè podia anar al Cine Colón, des de l'hora no podies portar el meló d'àvia, però t'estalviaves els mosquits. Encara que el Monterrey no tenia molts mosquits, els jardins sí que en tenia mosquits. El jardí a costa de Molinar tenia mosquits que no picaven, no picaven. Pegaven galtaes directament. Sí, sí. Total, sí, a veure, el Capitol, que volia ser, que va ser un cine tancat, va durar 16 anys. Si el Monterrey haguera sigut un cine tancat, avui dia no estaríem així parlant del Monterrey. O sigui, era així. I va ocórrer, en el tema del Monterrey, va ocórrer el mateix que va ocórrer. Quan va girar el Monterrey i la piscina municipal, ells van acabar, automàticament van marcar una altra època. Van acabar en el que era la pista de Tonico, el Passaboga, pues tot això va caure. Va caure perquè havia hagut una altra alternativa. Com van anar als anys 70, una altra alternativa, pues ho tenia tot en contra, el Monterrey, tot absolutament en contra. A més, tenia que passar des de l'any 80 una revisió que tenia que firmar un arquitecte perquè eren 1.900 metres quadrats, però deteriorats, molt deteriorats. Van haver moltes opinions en la premsa i la més coherent que jo he llegit va ser la de Josep Albert Mestre. Era professor d'Història i, pese a que altres opinions van escriure diverses en el periòdic El Ciutat, pues, emparats en la nostàlgia. Però Josep Albert va fer un raonament històric i, bueno, i va defendre la possibilitat, encara que no sabia, bueno, no sabia o no havia vist totes les característiques que tenia en contra. Les imatges que tenen així vostès del llibre pues, provenen del mateix Ibarca, de fotògrafs com Xavi Terol, Paco Grau, inclús Josep Lluís Solroca, d'empleats, de restauradors, de deportistes, de l'Arxiu Municipal, d'arquitectes, institucions i sobretot particulars, particulars que han sigut els que han donat riquea. En la pàgina d'agraïments jo ja reflejo a molts col·laboradors. La finalitat del llibre. Jo em vaig marcar, quan vaig fer el llibre, una finalitat, que era, diverses finalitats, que era traure documentació d'interès general i social per a que participe molta gent, comptant activitats, vivències, actes, aportant fotos, implicar-la en el llibre i crear expectativa. Després, fer que el llibre arribi als alcoians, als que han ajudat a fer-lo al millor preu. No té sentit il·lusionar a la gent i després posar un llibre car, un poc inaccessible. Per això han aconseguit els patrocinadors, que ara els enumeraré, han aconseguit això, que vostès tinguin un llibre, que tots tinguem un llibre a 25 euros i que a més genere beneficis per a entitats benèfiques alcoianes. Eixa és la finalitat del llibre, este. Els patrocinadors han aconseguit que aquests beneficis vagin a dues associacions, dues entitats, com són el GARA i Esfial.
que lluiten contra el sofriment, l'addicció, la desesperació, la incapacitat i algo molt, molt important que passa inadvertit, però és molt important i que causa estragos, la soledat de molta gent. Tot ha sigut gràcies als patrocinadors. Primerament, l'Ajuntament d'Alcoi, que ha sigut sempre incondicional en mi. I quatre empreses. Quatre que s'han fiat de mi. Jo vaig anar, els vaig explicar quin era el projecte i a la primera, és a dir, els quatre van apoyar el projecte incondicionalment. La Fundació Nirvel, al que tinc que agrair moltíssim l'acolliment, l'Alimentària La Huerta, també uns amics, la Immobiliària Picó Blanes, també important, i el Taller Industrial de Carbonell Borja. Altra cosa important que ha dit Josep Lluís és el tamany de la tipografia. Com em consta que aquestes publicacions les utilitzen per activar la memòria d'interns en algunes residències geriàtriques, que inclús a mi m'han avisat per dirimir, a veure que així s'ha discutint de que això va ser antes o després, i jo he anat i us ho ha dit, i és emocionant veure com a persones ja molt majors, pues per lo menos s'activen mirant fotografies i mirant fets i discutint-se entre ells el que va ser antes i el que va ser després. També m'ha donat compte que la majoria dels que tenen en casa els llibres són persones que estan operades de catarates o estan a punt, perquè sempre més veig i em diuen en les gotes ara quin llibre toca. Entonces, pues, per eixa detall, la tipografia ha sigut és gran perquè no patisquen. La llista és llarga. Tinc que agrair a la Societat Cultural Trabajo que participe com a editor del llibre, l'assessor administratiu a Quico, la premaquetació de Rafa Mollà i el maquetador que no sé si ha vingut. Està ahí, Eugeni Simó, és un torrentí de pura cepa que quasi tot ha sigut per telèfon la comunicació que hem tingut, i si jo li dia alguna volta algun detall de que tenia que fer-me, pues alguna volta passava això de que pues mira, no pugué perquè me n'aní i me s'oblidà, i a mi me s'ha pegat un poc perquè un dia em toca i em diu, el lot és trist, i jo dic, pues mira, xual al collano ahir, plogué i pergué. Total, que Eugenio, tinc que agrair-te, i a més, no és per res, però que costi que el vaig ser vint de precís un dia perquè tenia que explicar-li la filosofia de... I el vaig convidar a la major que es faci, és de veres o no? Ahí. Estàvem bones? Sí. Li va fer la meva dona. Bueno, ja que... Tinc que agrair a les paraules de Josep Lluís, que esta volta no ha estat en mi en el llibre, però conforme el dia l'amic Lionel me l'ha sentit a renyons. És a dir, que l'ha tingut darrere i qualsevol cosa que dubte que ha tingut, ell ha estat enseguida. El treball promocional que m'ha fet la televisió local, TVA, el nostre i Ràdio Alcoi. I, per supost, a la meva família que li ha robat molt temps, el temps que es ha llevat. Per això, el llibre es dedica als meus tres nets, que espere que em donen l'indult o l'amnistia, el que vulguin. Bueno, ja hem vist que el Monterrey podria ser una història de cine. Si es fes la pel·lícula del Monterrey, com ja no està Morricone, segurament la música la faria Moisés Olsina, que ara, en companyia de la Societat del Treball, es brinda un petit
una petita mostra del musical que es farà en el gener, el Melodies del Monterrey, en companyia d'Alfonso Marco, de Carlos Carbonell i també dirigit el cor per Javier Pérez Valls. Interpretaran la melodia Begin de Begin i després el cor, la melodia Frenesí. Chicos, moltíssimes gràcies de tot. Thank you.
gràcies. En el Monterrey mos ha oblidat també és fer a baloncesto, que a mi no he pogut jugar mai, m'ha agradat moltíssim, però jo era baixeta i regordeta i no arribava a la cistella aquella, però ni de conya. Així és que les Esclaves i Sant Fernando se'n feien un fart, però jo només anava a mirar quan podia, perquè m'agarrava molta ràbia. Bé, de tota manera, jo vull donar les gràcies a tots, sobretot als responsables del círcul, per haver-nos, a Ricardo i a nosaltres, deixar-nos este local tan bonic i acollir-nos com sempre ens acull. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tots. I gràcies també als patrocinadors, que segons m'ha dit així el xic, diu que tenim un vino d'honor. Toma ja. I ara vull que les tres perles del nostre xic, que diu que si l'amnistia, que si el perdonen, que si no sé què, fes el favor, que el que volen és pegar-te tres besaes que no s'aguanten les ganes. Va, vingau. Xulíssim. Sí. La foto aquesta és de Xavi, Xavi Terol. Xavi, buenas. Molt bé. Jo crec que això ja s'ha acabat. Ara només falta despedir el nostre alcalde, l'excel·lentíssim Toni Francesc. Un aplaudiment per a ell. Gràcies, Neus. Bueno, després de tot el que s'ha dit ja, després de la música i sabent que n'hi ha un vídeo d'honor, el que he de fer és fer-ho curt, no? Però sí que primer m'agradaria fer una reflexió, no? De lo curiosa que és la memòria, perquè tots tenim records, moments que tenim gravats i que per molt que passi el temps mai oblidem. Records al llarg de la nostra vida, que poden ser pues, una pel·lícula, una cançó, un poema, que som capaços de recitar per molt que passi el temps, una imatge, unes paraules. I jo tinc una pel·lícula que veuria quan tenia 5 o 6 anys, que és El gato que vino de l'espacio. I és d'un gato que arriba en una nau espacial, l'acull una família i va l'exèrcit i els científics perseguint-lo per intentar-lo capturar. Aquesta pel·lícula encara està, la podeu veure en Disney, en el canal de Disney, no vos ho recomane, però podeu veure-la. I per què tinc jo en la memòria aquesta pel·lícula? Evidentment no és la millor que he vist al llarg de la meva vida i m'agrada moltíssim el cinema, però sí que és la pel·lícula en la que vaig accedir per primera i única vegada al Monterrey, seria al principi dels anys 80. No? I això ha fet que mai oblidara aquesta pel·lícula. No? I al igual que nosaltres tenim memòria i tenim records, i aquests records que van gravant-se a la nostra memòria van fent que siguem com som, les ciutats també tenen memòria. Té memòria que va generant-se a través de les generacions i generacions, a través de les vivències, dels records, dels aconteixements que van produint-se. Una memòria que no n'hi ha que perdre. I el Monterrey forma part d'aquesta memòria col·lectiva, d'aquesta memòria de ciutat, d'aquests esdeveniments, aquests fets que fan que avui Alcoi siga com és, en les coses que hem guanyat i en les coses que hem perdut. Però expliquen la història d'una ciutat. I per això és tan important que tinguem al COI persones com Ricardo Canalejas.
que recuperen per a tots aquesta memòria que segurament, si no estava perduda, estava a punt de perdre, almenys per a les generacions de 5 anys més que jo, que ja no van veure el Monterrey en peu, no? I aquest és el valor també de tota la seva tasca, igual que va passar en el quartel, també un edifici que forma part de l'Estació d'Alcoi i que les noves generacions ja no poden veure-ho, però que explica la nostra ciutat. Per això vull agrair-te la tasca que fas per tot Alcoi, la tasca per recuperar i projectar aquesta memòria col·lectiva que és la nostra ciutat i tot el que ha passat a la nostra ciutat. I, a més, com sempre, en aquesta vocació solidària de que tot el que es recaude pugui anar a les entitats socials i entitats tan importants per a la nostra ciutat com és Vergara i com és Asfial. Per això, Ricardo, i sense voler fer-ho més llarg, moltíssimes, moltíssimes gràcies. Bueno, pues ara, moltíssimes gràcies. Ara hi ha un vino d'honor. Dime, Deus. Ai, que alt està això. Que ahir tens 3 perletes que volien no sé què dir-te. Perquè com has dedicat el llibre, veu que volen donar-te les gràcies. Hola, vinga, esteu així, ja. Carai, quan que ha corregut. Hola, abuelo. Volíem dir-te que, a banda d'estimar-te, t'admirem. I és que t'admirem per dedicar-te tant de temps al que fas, i més a nosaltres. Ens meravellem al veure l'il·lusió i l'entrega que tens per explicar la història del nostre poble per a que així no quede en l'oblit. Bueno, són moltes les raons per les que escrius aquestes històries tan entranyables, però sobretot una d'elles fa destacar sobre la resta, i és la solidaritat per les que fas aquestes històries d'aquests llibres. Bueno, també volíem agrair-li, sobretot a la nostra abuela, que és la que està ahí sempre, i la que, passe lo que passe, sempre està, i no moltes voltes la producció del llibre és positiva, però ella està ahí, a les dures i a les madures, continuant, donant prestat. Et volem molt, abuelo, i esperem que mai deixes d'escriure. I gràcies per fer aquest llibre del Monterrey i que isca amb nosaltres. En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. Electricidad Albeica en Onil. Estamos en calle Cardenal Payá 1, teléfono 96 556 4220. Electricidad Albeica. TVA pone a su disposición todos los medios técnicos y humanos para hacer que tu negocio crezca.
Solo hace falta que tengas la idea. Del resto nos encargamos nosotros. Llega a más personas con la mejor plataforma para promocionarte en nuestra zona. Líderes de audiencia en la comarca. Menciones publicitarias, microespacios, patrocinio de programas, fiestas. Anúnciate con nosotros. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Transportes Albero. Distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción. Servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Este invierno, el mejor calor te lo ofrece Albero. Felizate es una happy shop en la que nos encanta regalar y que te autorregales. Con más de 200 marcas a tu disposición desde hace 6 años. Encuentras artículos para todas las edades. Decoración, regalo, puericultura, moda. En nuestra concept store te esperan marcas como Mr. Wonderful, Lucia B, The Singular Olivia, Minueto o Compañía Fantástica. Abierto de lunes a sábado. Te esperamos en Pared del Real 8 en Onil. Y también en nuestra web www.enfelizate.com. We'll be right back.